láser CO2 és una tecnologia làser que té com a diana l'aigua de la pell i ens permet fer unes cirurgies amb unes incisions molt precises, amb molt poc sangrat, i això ens permet una recuperació molt més ràpida, amb menys inflamació, menys hematomes, menys edema i unes cicatrius molt més fines i més definides. Ens permet tractar lesions a la pell sense haver d'entrar a quiròfan. Per exemple, lesions com els xantelasmes, que generalment requereixen entrar a quiròfan i posar sutures. El láser CO2 ens permet realitzar la seva extracció sense necessitat de posar sutures i sense necessitat d'entrar a quiròfan. Amb aquest mateix procediment també podem tractar petites lesions, berrugues, acrocordomes, qualsevol lesió petita que tinguem a la pell és subjectible de tractar-se amb láser CO2. És important que els tractaments amb láser CO2 es facin especialistes ben formats i en el cas dels tractaments de l'àrea periocular és molt important que es realitzin oculoplàstics perquè no ens hem d'oblidar que l'àrea periocular és la protecció de l'ull i com a oftalmòlegs sabem com protegir-lo i com cuidar-lo.